Jo sóc en Dami. La meva feina és patir accidents. Però tranquils, si jo tinc un accident i se'm trenca un braç, n'agafo un altre. Un d'aquests petits es trenca. N'hi ha més. Saps en què ens diferenciem tu i jo quan tenim un accident? En res. Tots dos podem acabar en una caixa. Sigues prudent. Tu no tens recanvi. Si veus, no condueixis. La remor del plat. Tornar a jugar. Banyar-se a mitjanit. Cada moment és una raó per viure. T'espero. No corris. Aquest el papa. Aquesta ets tu i el Tete. Quina veu demà? Escull cada nit un conductor que no begui. No tens carrosseria d'alta resistència. A l'asfalt, tu ets el més feble. Hola, carinyo, per fi he sortit. Arribo d'aquí a 5 minuts. Espera'm, T'estimo. Això és l'única cosa que li ha quedat de la Clara. Al carrer i a la carretera. No corris el risc de perdre-ho tot. A mi qui em portarà al col·le? Jo. El divendres m'hi portarà la mama, no? Per què plores? Ella em deia que no volia pujar al cotxe perquè anava col·locat. Hi ha alguna cosa pitjor que perdre un ésser estimat en un accident de trànsit? Ser-ne el culpable. Si fot una mica de canya no crec que passi res. Que et sents un babau. Anar a 120. La velocitat mata. La inconsciència, també. De Pi és el més sol·licitat, però també tenim el model Royal. Conduir una gran moto requereix experiència. Si no li poses tu, li posaran altres. En 2 segons, respons al mòbil. 1 segon. Pots tenir un accident. A la Saranga, mira què fan els pares quan vas a excursió. Clac i rum! Al cotxe, primer clac i després rum! La revolució dels petits gestos ha començat. Jo ja em sé acordar, a mi no m'heu d'explicar. Rius, menges i peus, posa bé es veu. Clac i rum! Clac i rum! Clac i rum! Al cotxe, primer clac i després rum!